75 especialistes en ginecologia i obstetrícia i 91 infermers de salut mental opten a una plaça fixa en les oposicions que ha celebrat avui el Servei de Salut de les Illes Balears a Mallorca, Menorca i Eivissa. En joc hi ha, s'ofereixen 29 places per a la categoria de ginecologia que feia 12 anys que no hi havia procés públic de selecció. I perquè eren de nova creació, per primera vegada en la comunitat hi havia 22 places per a infermers de salut mental. Per evitar-hi aglomeracions, la crida dels aspirants no s'ha fet just davant de les aules com fins ara. Lògicament, en funció de les darreres aconteixements, doncs hem intentat prendre una sèrie de mesures a fi que els opositors se trobin a gust, que no hi hagi problemes, intentar prendre algunes mesures en el tema de les distàncies entre opositors. Ja és prou dur, doncs, tots aquests anys d'estudi passar una oposició com perquè a sobre doncs, el número de places sigui tan baix i que la pròxima convocatòria no sabem pas quan serà.